Hola, bon dia. Avui toca un conte curtet, un conte que es diu La banyera. Abans que se m'oblidi, aquesta és la imatge que em va deixar Vicky, una bona amiga, per tal d'il·lustrar aquest conte que ara us llegiré. És un conte molt curtet, no dura més d'un minut. Espero que us agradi. La bañera. Azul, azul y llena hasta arriba. Le gustaban los domingos. Le gustaba encontrarse con el calor del agua que la venía a reconfortar domingo tras domingo. Aquel era su momento de relax. Lo esperaba con impaciencia toda la semana y cuando empezaba a sentir la lluvia caliente de la manguera, se iniciaba su placer. Se miraba en el espejo que había junto encima de ella y le gustaba descubrirse llena de agua caliente que la iba invadiendo. ¿Te favorece el agua? El transparente te queda muy bien, le decía el espejo mientras le devolvía su imagen de desnuda remojada. Y entonces ella se moría de vergüenza durante unos instantes, el tiempo justo en que el jabón saltaba de la botella y le hacía con mucho cuidado un vestido blanco de novia. 30 minutos exactos de placer, 30 minutos de delicioso calor que se iba perdiendo poco a poco, que se iba enfriando hasta llegar a su punto álgido, cuando se vaciaba toda, gimiendo por el agujero del aluminio. I ja està, fins aquí el conte d'avui. Demà no ens veiem, que és diumenge, venen els Reis, espero que us portin molts regals, espero que me'ls portin a mi també. Dilluns ens tornem a veure amb un conte de cocreació. Per aquest dilluns tinc el conte del Sergi, que serà amb unes il·lustracions, amb uns ninos de plastilina que hi va fer, ja el tinc mig pensat. I si voleu participar amb els contes de cocreació, no oblideu dir-m'ho en els comentaris. Hi ha qui m'ho diu pel carrer, perquè els que em coneixeu doncs m'ho demaneu pel carrer. En tinc 2 més previstos. I la veritat és que l'espai de cocreació és un dels que em fa més il·lusió. Bé, que us deixo, que espero que tingueu un molt, molt, molt bon dia i una molt, molt bona nit, sobretot. Que descanseu, petons.